Satisfacció entre el sector turístic de la Costa Daurada per les bones xifres d'ocupació durant el Pont de Tots Sants. L'afluència de visitants ha superat les expectatives i molts allotjaments han arribat al 80% d'ocupació. Els càmpings són la tipologia que s'ha mantingut més activa amb un 60% dels resorts oberts. En el cas dels apartaments turístics, la meitat han continuat funcionant i pel que fa als hotels, un 40%. El turisme familiar ha estat el clar protagonista arran de la importància que ha pres Halloween al territori durant els últims anys. És una destinació doncs, ja posicionada en el sector, en la temàtica de Halloween, potser també gràcies a l'esforç que ha fet Port Aventura en aquests darrers anys i que ha anat doncs, posicionant aquesta destinació com una destinació de Halloween. Els establiments també s'han sumat en això, són establiments doncs, que oberts al públic es tematitzen i que per tant ofereixen un ambient doncs, de diversió i un ambient una mica doncs, peculiar respecte a la resta de l'any. Hemos estado en el hotel también y había varias bueno, temáticas, varias actuaciones y han participado ellos también, concurso de disfraces. Bueno, vemos que se lleva bastante bien la fiesta aquí. Els allotjaments no són els únics que aposten fort per Halloween. En aquest restaurant de la Pineda fan un menú especial i decoren el local. La bona resposta de la clientela els ha portat a incloure enguany l'actuació d'un grup musical. Per aquesta nit ja ho tenen tot ple. Llevamos haciéndolo ya durante 3 o 4 años, esto del Halloween, así un poquito, porque aprovechamos el final de temporada y dado que el tiempo siempre acompaña, suele acompañar bastante bien en estas fechas, pues bueno, es una cosa que cada vez, lo como dices, tiene más tirada. El Pont de Tots Sants marcarà un punt d'inflexió i l'arribada del fred difícilment permetrà assolir xifres tan bones el que queda de l'any. A més, el paper de l'Imserso al territori és poc més que testimonial actualment, ja que molts negocis consideren que no surt a compte complir les condicions que s'exigeixen des de l'Estat. Reclamen un replantejament d'aquests requisits per encarar un 2023 amb moltes incerteses arran de la inestabilitat dels preus.